Bon dia, avui parlarem de la prefixació. Us explicaré què és un prefix, quin significat pot tindre un prefix i com formar paraules amb prefixos. Bé, doncs, què és un prefix? Un prefix és un morfema derivatiu que col·loquem davant d'un lexema per formar una paraula nova. Això vol dir que afegim prefixos a paraules ja existents. En els exemples ho podeu veure clarament. Quin significat nou donen els prefixos als lexemes? Encara que n'hi ha més, els més comuns són els prefixos de negació, els de posició, els de temps i els de quantitat. Aneu amb compte amb les paraules que semblen començar amb prefixos però que no hi comencen realment. Per comprovar si una paraula porta prefix o no, el que heu de fer és llevar el prefix i verificar que la paraula encara existeix. Per exemple, re és un sufix, però regular no és una paraula. Aleshores, ja sabeu que regular és una paraula sense prefix. El mateix passa amb la resta de paraules en els exemples. Bé, això és tot. Espero que us hagi quedat clar. Si teniu dubtes, ja sabeu que podeu preguntar-me qualsevol cosa i gràcies per la vostra atenció.